500 tones. Aquesta és la quantitat de menjar que es malbaratarà a Europa durant aquest vídeo. Cada any, 88 milions de tones d'aliments, és a dir, una cinquena part de la producció europea, acaben sent residus. I si el malbaratament alimentari no fos inevitable? Aquest és el Mateu. Aquesta és la seva escola, el seu menjador. I aquí, el seu plat. El plat d'en Mateu abans era així. Des que l'Agència de Residus de Catalunya dona suport al projecte Pesa i Pensa de Campus Estela, el Mateu encara no és un aficionat als pèsols, però mireu ara el plat, és gairebé buit. Cada dia, Mateu i els seus companys i companyes pesen el menjar abans i després de dinar. Aquesta iniciativa, recolzada pel projecte Eco Waste for Food, permet als infants adonar-se de la quantitat de menjar que llencen i explorar possibles solucions amb la cuina, el professorat, mares i pares. Gràcies a aquest projecte, es calcula que cada dia es podrien estalviar unes 75 tones d'aliments dels residus a Catalunya. Per a l'Agència de Residus, això comporta un ús dels recursos més eficient i un menor impacte sobre el medi ambient. Els resultats d'aquest experiment han inspirat altres socis d'Eco Waste for Food, com la ciutat de Ferrara, a Itàlia, que ha reproduït el model a dues escoles de la ciutat, amb 30 professors i 350 alumnes, i té previst anar més enllà. El projecte Eco Waste for Food ha reunit 7 autoritats regionals i locals d'Europa per fer front al malbaratament d'aliments. Gràcies a un intercanvi d'aprenentatges i experiències entre tots els agents implicats, cada soci ha estat capaç d'identificar oportunitats a la seva àrea i dissenyar el seu propi pla d'acció per reduir el malbaratament alimentari. Des de la producció fins a la taula, les accions recolzades per l'Eco Waste for Food cobreixen tota la cadena alimentària. A través dels nens i nenes, el projecte Pesa i Pensa se centra en l'educació de la ciutadania. Altres socis han optat per treballar amb empreses locals, valoritzant els productes alimentaris descartats, donant suport al desenvolupament d'aplicacions digitals per optimitzar la gestió dels aliments o definint projectes per a una economia més circular. Des del 2017, el projecte Eco Waste for Food ha recolzat més de 40 iniciatives que, a nivell regional o local, han contribuït a un ús més eficient dels recursos, proporcionant respostes reals a qüestions socials i ambientals. El projecte ha permès a cada soci reunir els agents locals implicats al voltant de reptes compartits i impulsar l'acció contra el malbaratament d'aliments. També ha donat major visibilitat a les accions locals i l'experiència compartida entre socis ha proporcionat valuoses idees per enriquir una conversa més global sobre el malbaratament d'aliments a nivell europeu. L'Eco Waste for Food ha donat suport a les autoritats regionals i locals per un ús més adequat dels recursos alimentaris. Les seves accions s'adapten plenament a les ambicions del Pacte Verd de la Unió Europea i a l'estratègia de la granja a taula. Amb el disseny dels nous programes operatius regionals per al període 2021-2027, és hora d'inclinar la balança cap a la prevenció dels residus.